I entremig vam construir moltes coses diferents, també actuàvem els caps de setmana, també fèiem campanyes escolars d'altres espectacles, etc. Vull dir que no. Ho combinàvem amb la vida normal de la companyia, no? Però sí, hi van haver moments que que havíem de doblar la companyia, no? Per exemple, havia de deixar la Eva i el Miquel fent el Peix d'Or una campanya a Arenys de Mar i jo n'havia d'anar de gira amb Nats, no? I el 99, del 99 al 2001, també vam guanyar, conjuntament en Trànsit Projectes, un concurs públic de la DGT, una obra que vaig escriure que es deia El Gran Concurso Circulando, que era més d'actors i de cançons i hi havia molt pocs titelles, que era una obra sobre sensibilització d'educació viària. Llavors, en aquell moment eren 3 companyies, Viniciflat desdoblada en 3 companyies, la companyia d'actors que feia el Gran Concurso Circulando, nosaltres que fèiem Nats i l'Eva i el Miquel que feien campanya amb el Peix d'Or. I amb Ludus també. M'he oblidat de Ludus, una altra obra que vam fer, que per mi és molt important, que és en llum negra, perquè és un canvi radical de llenguatge. Intento a cada obra buscar un repte, buscar alguna cosa nova, i en Ludus va ser fer una obra sense paraules, només amb imatges, amb el joc escènic i algun soroll, i treballar la llum negra. Treballava en llum negra i llum blanca i per mi va ser molt interessant, molt agradable, ho recordo amb molta il·lusió, aquella època de Ludus també. A més em va donar un cop de mà l'Empar Claramunt de València, em va fer una mica la mirada des de fora, en fi, va ser un bon moment també. Després Ludus també es va adaptar perquè la fessin l'Eva Montero i el Miquel, que són 2 nanos que havien sigut alumnes meus a Mataró. Bé, he de dir que a Mataró, a l'Aula de Teatre de Mataró, vaig ser professor de titelles durant, crec que 5 o 6 temporades, 5 o 6 cursos. I feia un seminari de 3 setmanes o un mes en els alumnes de l'Aula de Teatre de Mataró sobre teatre de titelles. I d'aquella experiència va quedar l'Eva i el Miquel, que es van integrar a la companyia i que ens van estar ajudant durant bastant de temps.